Doncs bueno, a Vinaròs la festa de les Catalinetes, fa molts anys, se celebrava, primer feien un dia les xiquetes, el dia de Santa Caterina, i després els xiquets ho feien el dia de Sant Nicolau. Llavors les xiquetes normalment de matí anaven per les pastisseries dient com uns versets que allà baix hi diuen loes, que feien les mateixes xiquetes, i després donaven premis. Llavors, per la tarda, estrenaven tots els vestidets d'hivern, l'abriguet, tot això, i anaven al riu, en este riu que ara hi ha una parada d'autobusos, i allí anaven a menjar-se el pastisset que diuen ells, que no és un pastisset d'estos d'aquí al Canà, és com un merengue gran, que està baix ja una sola d'allò com se diu, bueno, és igual, una sola de pasta, de biscuit, sí, exacte, de biscuit. Llavors és un merengue i per dins a vegades porten fruita confitada, i damunt posen una cirereta, lo posen un moment al forn, una miqueta doradet, i allò era el pastisset. Però la gràcia d'anar a menjar el pastisset era posar-lo dins de la capsa de les sabates que compraven per estrenar, i tots portaven les sabates, la capsa de les sabates en el pastisset dins. Puc dir, normalment se les compraven a Casa Barrobès, que encara existís. I ara el graciós d'això és que allí on anaven a menjar les catalinetes, el pastisset, han fet un parc, i allí juguen tots els crios, i a més han posat una pedra molt bonica, d'estes així de pedra seca, molt gran, en una capsa damunt, i posa Casa de les sabates de Barrobès. I allí a mi me va fer molta gràcia perquè jo, doncs clar, llavors ho vivia molt, això. I no res, allí passaven la tarda menjant-se el pastisset, i després també hi havia la picabaralla entre xiquets i xiquetes que es cantaven unes cançonetes, a vegades eren una miqueta brutetes, a vegades eren més faciletes, perquè normalment cantaven, com se diu, a veure, Santa Catalina, la rosa divina, anirem al riu a menjar-nos la prima. I també hi havia uns altres que elles diuen, els nicolavets, que allà baix diuen micolavets, no diuen nicolavets, diuen micolavets. Aquesta festa se celebrava el dia 6 de desembre, que és el dia de Sant Nicolau. Però ara l'han posada tots el mateix dia, xics i xiques, la celebren tots el dia de Santa Catalina. Llavors les cançons que es cantaven entre xiquets i xiquetes, per exemple, les xiquetes cantaven que els micolavets tenen una camisa tota plena de polls de gallina. Llavors les catalinetes diuen... Canta-la. Canta-la. Que la cante. Perquè l'estàs dient. Les catalinetes tenen una camisa tota plena de polls de gallina. I les xiquetes contestaven: los micolavets, quan surten d'escola, van a casa i llepen la cassola. I llavors aquell altre que, a veure, com era aquell altre? Santa Catalina. Ai, ara no me'n recordo una que acabaven i dient: ai andar, per a taula i a sopar. I moltes més que se'n dient que es picaven molt la cresteta i es dient cosetes una miqueta parauletes feies, jo no les vull dir-les. Però sí, la festa consistia en tot això. Ara això ha canviat i els xiquets, el dia de Sant Nicolau, sortien en una cosa que es deia el catxirulo o el Sant Nicolau, o dien Sant Nicolau o catxirulo, que portaven, era un pal alt i llavors tot ple de cintes i anaven pel poble cantant el Sant Nicolau. El Sant Nicolau, la bava li cau, jo li la torco en un mocador blau. Això cantaven els xiquets quan anaven pel carrer. I després aquell altre, sí, també cantaven: galli, gallina, que encontremos, manda el rey, que lo matemos, tris-tras, a pedrades moriràs, tris-tras, a pedrades moriràs. Perquè això és molt antic, i llavors les gallines anaven pel carrer, i els galls també, les cabretes també,
Això ara ja pues, ha canviat molt. Ja dic, fan la festa tots el mateix dia. Això és comptat així ràpid, perquè hi ha poc temps. I lo parc aquell se diu de les Catalinetes, no? Sí, lo parc aquell sí, això és graciós, que li han posat el nom Parc de les Catalinetes. Sí, perquè allà anàvem tots i, ui, mare meva, els xiquets estaven els abrics, les xiquetes també, i sobretot les sabates, perquè les sabates les havien de comprar per la capsa, per portar després el pastisset dins. I estos pastissets, ja dic, són, ja ho he dit abans, són de merengue, però són molt bons. Nosaltres aquí a casa nostra, tots els anys, encara estem a Vinaròs a comprar el pastisset, perquè és com si sigués una cosa nostra també, perquè a Vinaròs tenim molta família, ens hem criat molt allà baix. Què més? Voleu saber? Vale, gràcies.